a preparar-vos avui una recepta en tonyina, ja que avui el dia va del tema de la tonyina, i és una recepta molt fàcil, molt senzilla, que qualsevol persona la podrà fer a casa, i a part és molt divertida. Per la recepta necessitarem un tros de tonyina, d'acord? I un albocat, una miqueta de soja, una miqueta d'oli i una miqueta de farina. Anem a començar a tallar la tonyina, amb molt de cuidado. El que volem treure és una part del llom. Aquest trosset el deixarem perquè és una miqueta més fibrós, d'acord? I mirarem de buscar un tros que sigui ben tendre, d'acord? Sempre que talleu la tonyina teniu de tallar amb convicció per no deixar estries al peix i sempre fer servir eines bastant ben afilades, sobretot amb molt de cuidado de no tallar-vos, d'acord? En principi, com el que necessitarem per fer la tonyina són uns cubells, d'acord? El que volem són aconseguir unes tires de peix més o menys com aquestes. El que farem servir seran 2-3 centímetres de cada part, veieu? Més o menys d'aquesta mida. Anem a netejar-nos també a l'advocat i el que necessitem és també tallar-ho amb trossets. Continuarem amb la tonyina, d'acord? Agafarem els tacos que ja prèviament hem tallat, els enfarinarem ben enfarinats. Això ens farà que la salseta amb la soja ens la ligui una miqueta. Aquesta tonyina prèviament l'hem congelat amb un abatidor. Això és per evitar que la bactèria Anisakis proliferi o quedi viva. Anem a saltejar la tonyina, d'acord? Ja tenim la sartén ben calenta. Tirarem una miqueta d'oli. El que sí que us demano és que la sartén estigui ben calenta perquè després a l'hora de tirar la soja es redueixi ràpidament i no quedi com una sopa, d'acord? Va agafant el seu color la tonyina. Va agafar aquest color doradet. D'acord? No teniu de fer-la gaire perquè la tonyina, si la feu molt, és molt possible que quedi una miqueta estillosa, d'acord? Com us havia dit, ara li afegirem a l'advocat. Recordeu-vos que podeu canviar l'advocat per qualsevol altra fruita. I una vegada tenim la tonyina daurada pels cantors, li afegirem una miqueta de soja. Baixarem una miqueta el foc perquè no se'ns cremi i tirarem una miqueta més de soja. Ja veieu quin color més maco agafa, així doradet. Pràcticament ja la tenim, d'acord? Encara que us sembli que està molt feta, per dintre encara conserva el seu color rosat i amb això aconseguirem que la tonyina sigui ben tendra i ben gustosa. Aquí pràcticament està feta, encara es conserva calenta, ara ens la reservarem una miqueta de mentre que preparem la seva guarnició. Avui preparem de guarnició per aquesta tonyina una amanideta japonesa. El primer que farem per preparar aquesta amanida serà escaldar una miqueta els brots de soja perquè perdi una miqueta aquest cruixent. Els escaldarem, d'acord, amb aigua. De mentre que es va escaldant anirem preparant el que és el nap japonès, també conegut com daikon. L'hem pelat una miqueta. N'hi ha moltes maneres de preparar el daikon, d'acord? O el podeu ratllar, o el podeu preparar així. Normalment els japonesos el solen tallar així perquè és un producte que té molta fibra. Conforme aneu tallant cap a dintre us trobareu un producte una miqueta més tendre, d'acord? Però això no vol dir que no el pugueu fer servir. El que farem és tallar-lo bastant prim i el que farem serà tallar la cebeta tendra, d'acord? No la farem servir tota. El cibulet, per donar-li una miqueta de vida, el que farem, donar-li 2 o 3 copets així, perquè s'obri una miqueta i que li dongui una miqueta més de vida a l'amanida a l'hora d'emplatar-lo. Tallarem uns tomaquets cherries. Els brots de soja ja estan pràcticament escaldats. Ens vindrem cap aquí i el que farem serà unes pinces i amb molt de cuidado pesar-los amb aquest bol amb una miqueta de gel. Amb aquest tipus de brot de soja és amb el que els japonesos fan la salsa de soja. Per preparar el que és l'aliño de l'amanida posarem una miqueta de
oli i una miqueta de soja. Heu vist que no hem fet servir la sal en cap moment. La salsa de soja és bastant salada. Per això no hem fet servir la sal pràcticament. Posarem l'amanida, la mourem una miqueta, li tirarem el daikon, ho mesclarem tot una miqueta i també li tirarem els brots de soja. Li afegirem els tomàquets xerris i la cebeta tendra, el cibulet i l'alfalfa germinada la guardarem per acabar d'enllestir a muntar el plat, d'acord? Buscarem un cantó del plat i el que farem serà disposar un boquet, un grapat, d'aquesta amanida, amb molt de cuidado, amb un dels cantors del plat, seguint-hi així, que quedi ben recollit. Li donarem un puntet amb aquestes cebes, amb el cibulet que prèviament hem tallat pel mig i una miqueta d'aquest germen d'alfalfa que li donarà encara més volum. Una vegada tenim l'amanida, el que farem serà donar-li un cop de calor a la tonyina per acabar-la d'emplatar i ara ja podem anar cap al plat per acabar-ho de muntar, d'acord? Amb una cullera i amb molt de cuidado anirem disposant els tros de tonyina pel plat, intercalant-los amb tros d'advocat. Veieu que té un color bastant vistós. D'acord? Normalment, quan fem aquesta tonyina, sol quedar una miqueta de jus a dintre de la sartén, que és el que farem servir per tirar-li després per sobre. Com veieu, no ha quedat gaire, però teniu l'oportunitat de ficar-li una miqueta més de soja, una punteta d'oli, i ens n'anem una altra vegada cap al foc a donar-li un cop de calor per acabar d'enllestir el plat amb una miqueta de salseta de la mateixa tonyina, d'acord? Veieu que semblava que està molt sec, però va agafar una miqueta de consistència. Amb això pràcticament ja podrem acabar d'enllestir el plat, d'acord? Una miqueta així per sobre. Recordeu-vos que aquest plat, encara que és molt fàcil fer-ho a casa, aneu al tanto per les persones que pateixin una miqueta d'hipertensió, d'acord? És un plat una miqueta fort de sal, o sigui que pràcticament està descartat per la gent que no pugui prendre sal. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I